Bona tarda a tots. Reprenem aquesta segona edició virtual del Congrés de Mercats Municipals amb un primer taller sobre noves tecnologies per fer més segurs aquests nostres mercats municipals. Aquest taller el conduirà l'Oriol Sesena. L'Oriol, molt de vosaltres ja el coneixeu. És llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses. És expert en màrqueting i en el desenvolupament d'estratègies urbanes per al comerç i els mercats. Compagina la seva tasca de docència amb la direcció de l'empresa Focalitza, però com ell sempre li agrada molt dir, Oriol, que això t'hem sentit tots, és sobretot una persona que ve de família de mercats, que se'ls estima, que els viu i els coneix des de fa molts anys. Ell mateix us farà la presentació dels seus acompanyants, de les empreses de Biblu, Colomnat i Urban Air Purifil. Seguidament, a les 16:30, a 16:45, començarà el taller sobre concepte visual, on la Viviana Becerra, que és consultora experta en comerç de proximitat i especialitzada en estratègies de creixement de vendes, us explicarà les eines per fer una venda segura i neta, estratègies de col·locació atractiva i funcional dels productes i exemples d'embolcalls pràctics i sostenibles. Nosaltres amb això ja donarem acabat amb aquests dos tallers, que segur que seran molt interessants perquè hi ha gent molt potent i molt coneixedora dels mercats. I el que sí que us demanarem és us emplaçarem pel pròxim dilluns a les 9 de novembre. Nosaltres a les 9 de novembre tenim una altra sessió dedicada als mercats municipals. Tenim la tercera edició dels quaderns de mercats, en què a través de la nostra pàgina web del CECAM veureu que les inscripcions estan obertes i en què l'Anna Serrado, en aquest cas, ens explicarà els mecanismes que qualsevol parada de mercat pot desenvolupar per promoure les vendes en entorns digitals. Jo, la veritat, us agraeixo aquests gairebé 500 assistents que heu participat en aquesta segona edició del Congrés de Mercats, que estigueu aquí, i ja sense més preàmbuls, d'on pas a l'Oriol i a la gent que participarà en aquest taller en el següent, evidentment agraint-los també la seva col·laboració. Endavant, i Oriol, quan vulguis. Marta, gràcies. Benvingudes, benvinguts a tots en aquesta segona part del Congrés. Aquesta tarda la dediquem pròpiament, com ha dit la Marta, als tallers. D'entrada, m'agradaria fer una reflexió. Jo aquest matí he tingut l'oportunitat de seguir alguna de les ponències i arribava amb alguna de les conclusions que jo arribava, que probablement tots hem arribat una miqueta, tractava sobre aquesta importància que els mercats han de ser espais vius, amables, vibrants, espais que probablement tenen una funció social molt important en les estructures de les ciutats. Són, per tant, els mercats espais d'ànima, espais econòmics, socials. M'ha agradat molt sentir elements de la humanització, de la personalització, del fet que passin coses. La proximitat, per tant, és un dels elements que han definit la part d'aquest matí i que definiran el futur probablement dels mercats. I explico això perquè d'alguna manera o altra ens quedem en aquest context de proximitat i de cop i volta ens anem a la tarda, ara ja comencem amb la tarda, i un dels primers tallers que tenim, que li hem dit noves tecnologies per fer més segurs els mercats de proximitat, on un dels elements importants serà la tecnologia, no? I una es pregunta, i aquest potser és un dels principals objectius del taller d'avui, no? Escolta'm, si els mercats són de proximitat, per què aquesta tecnologia, no? Doncs probablement perquè la tecnologia està contribuint a migrar el concepte de proximitat cap a un punt molt important on els mercats han de seguir sent pròxims, però amb ús de tecnologia. I probablement, amb un segon element, i és que hem d'entendre la digitalització, la transformació digital, com un sumatori de molts elements importants en pròpiament l'estructura de mercat. Podem parlar de tecnologia en molts àmbits, però un dels elements que, fruit de la situació actual, és important és la seguretat. Per tant, potser l'objecte d'avui descansa en aquesta reflexió. Quines eines ens ofereix la tecnologia, quines eines en l'àmbit de la transformació digital o del món digital disposem perquè els mercats municipals siguin espais més segurs
i alhora contribueixi aquesta tecnologia a fer-los més amens. Una miqueta, per tant, la sessió descansa en el debat obert, és a dir, en què tots, primer els ponents i després les persones que participeu en aquesta jornada, en aquest congrés i, per tant, en aquest taller, pugueu fer les preguntes. Em consta que aquest matí molta gent preguntava en relació al tema de l'aforament, el tema dels controls d'aforament, vaja, en termes de tots aquells elements tecnològics que han d'ajudar que els mercats segueixin sent més atractius i, per tant, d'una manera o altra, esperem que en la sessió d'aquesta tarda puguem donar resposta a tot això. Per fer-ho, la Mara t'ho ha dit, però bàsicament tenim l'oportunitat de disposar de tres persones, l'Àlex de Dios, de Via Blue. L'Àlex ens explicarà el seu projecte, la seva empresa, molt interessant, per cert, de l'interès, que parla sobretot de les eines digitals, les eines tecnològiques, perdó, que ens poden ajudar a fer els mercats més segurs. Aquesta creiem que és una línia, o entenem que és una línia molt interessant a escoltar i a poder debatre després. També disposem a la presència de l'Àlex Blades, de Columnat, que treballarà o ens explicarà tot l'element vinculat a les taquilles intel·ligents per la recollida de compres, un tema també molt interessant. Jo, Albert, avui m'estava mirant la web i xafardejant una mica. I en tercer lloc tindrem el Joaquim Cosí, que en el seu cas representa Urbana i Purifier, que ens explicaran elements vinculats a sistemes de filtratge d'aire. Tots ells ens faran una inicial explicació. És cert que a l'Àlex li donem una miqueta més de temps perquè el que ens ha d'explicar a nivell de compte persones, de controls d'aforament, etcètera, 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 en l'estat actual és molt important. Després seguirem amb els altres ponents i a partir d'aquí intentarem generar un debat que esperem que sigui d'interès de totes les persones aquí presents. Però per part meva, res més de moment, confio que sigui d'interès. I Àlex, gràcies, benvingut i quan tu vulguis. Moltes gràcies, Oriol, i moltes gràcies a la Marta Raurell i a la Generalitat per organitzar aquesta sessió. Vale. Anem a veure. Us compartiré una breu presentació. Vale, esteu veient? Sí? Oriol? Estem veient? Sí, vale, perfecte. Vale, doncs deixeu-me començar pel final i així us presento mínimament qui és Via Blue i què és el que fem, no? Sí, Via Blue és una companyia de tecnologia que es funda a Barcelona l'any 2008. Nosaltres som una companyia que desenvolupem software, analítiques, big data i intel·ligència artificial. ¿Vale? O sigui, hem desenvolupat una plataforma que permet comunicar contingut digital a través de diferents finestres digitals o de les diferents finestres digitals que existeixen. Entenem per finestres digitals cartelleria digital, aplicacions mòbil, internet, xarxes socials. ¿Vale? Aquesta, sí, diguem, seria el primer bloc de la nostra plataforma. El segon bloc de la plataforma seria un bloc de sensòrica i analítica de dades. Nosaltres som capaços de sensoritzar espais físics amb diferents tipologies de sensors com videocàmeres que permeten fer videoanalítica, access points que permeten donar cobertura wifi a un espai i diferents tipus de sensors que després veureu, càmeres tèrmiques i algun altre. I l'últim braç de la plataforma és el braç, diguem, de l'intel·ligència artificial. Un cop hem comunicat i hem entès com els clients, els nostres clients, es comporten en l'espai físic, podem generar tecnologia que, valga la redundància, que genera, diguem, uns automatismes que fan que passin coses de manera automàtica i obtenim uns resultats superiors, ja sigui per un augment de ventes o per un estalvi de costos als nostres clients. ¿Vale? Com us deia, la companyia es funda el 2008 a Barcelona i aquests que veieu en pantalla són alguns dels assoliments que hem aconseguit al llarg d'aquests 12 anys de caminar. ¿Vale? Llavors, deixeu-me que vagi al principi la presentació. Quan va esclatar la pandèmia, doncs, bueno, doncs suposo que com molts de vosaltres ens vam quedar parats i amatents a, bueno, que, com evolucionava la societat i com aquesta pandèmia, diguem, impactava en el nostre dia a dia i de més. No? Llavors, ens vam reunir amb el nostre equip tècnic i vam començar a pensar com la tecnologia que durant 12 anys havíem desenvolupat a Via Blue podia ajudar a la societat per fer, diguem, uns espais més segurs, perquè la gent, perquè aquesta pandèmia no afectés tant, diguem, a la vida normal de la gent. No? Llavors, bueno, ens vam donar compte, doncs, que, com us deia, doncs, portàvem molts anys desenvolupant tecnologia i que era una tecnologia madura que permetia fer
tot un munt de coses i permetia, doncs, com us deia, ajudar, diguem, els nostres clients i els clients dels nostres clients a fer que aquest impacte fos menor, no? Com bé coneixeu tots, el context actual que tenim, doncs, és el que és, no? Tenim una pandèmia, diguem, en les nostres vides, hem de controlar els contactes socials. Malgrat això, algunes interaccions són absolutament indispensables i inevitables, com l'anar a comprar, les transaccions bancàries, transport públic i demés. ¿Vale? A mi m'agradaria, com bé sabeu i coneixeu perfectament la realitat dels mercats, no? Els mercats, ens agraden els mercats. No? O sigui, el mercat, al final, diguem, el mercat és una festa. Ha sortit, diguem, molt de debat de si al final el mercat pot començar a vendre en línia i demés, però bueno, això és una opinió personal. Jo considero que a mi m'agrada anar al mercat i no renuncio a anar físicament a veure el gènere, a tenir una xerrada, diguem, amb la paradista de la botiga de peix, de la botiga de carn i de més, i al final, diguem, és una experiència que a nosaltres ens agradaria que sigués existint, no? Llavors, per això, diguem, estem aplicant aquesta tecnologia i considerem que la nostra tecnologia fa aquests espais més segurs i no hem de renunciar a seguir visitant el mercat, no? Les necessitats de la nova normalitat, doncs, gestionar l'accés de manera segura, garantir, diguem, la neteja de les zones on es produeix més concentració de persones, on aquestes zones on pot haver-hi més possibilitat de risc de pandèmia o de bitxo, garantir la distància de seguretat entre persones, ja siguin treballadors i usuaris, generar alertes d'ocupació per evitar, diguem, aglomeracions en els espais, vale? Mantenir les alertes o generar alerta de distància per evitar aquests contactes de risc i algun més que veurem tot seguit. Quines són les tecnologies que hem desenvolupat? Aquí teniu diferents infografies. Com veieu, vam ajuntar, diguem, totes les tecnologies que conformen o que estan a la nostra plataforma. L'Interaction Care ens agrada dir que és un mòdul més de la plataforma, o sigui, no penseu que l'Interaction Care és només una solució tecnològica per combatre el Covid, que també, i ara mateix segurament sigui la més important, però quan passi la pandèmia, que algun dia passarà, ens queda, diguem, muntat un sistema de màrqueting digital molt potent que ens permet comunicar altres tipus de missatges digitals en omnicanal, a través d'aquests diferents canals digitals que comentava, i és una eina que, a més, ens permet entendre quin és el comportament dels consumidors, dels nostres consumidors, dels nostres clients en aquest espai físic que vindria a ser el mercat. ¿Vale? Aquí, bueno, si qui tingui interès, pues, pot analitzar, diguem, aquesta infografia amb més calma. D'acord? Això també seria un detall de l'Audience Analytics, que seria tot el mòdul de detecció de mascaretes i de més, que després veurem. Vale, aquí imagineu-vos que això ho hem plantejat en mòdul botiga, però imagineu que és un mercat. I aquí tenim les diferents tecnologies que ens permeten fer aquest espai més segur. Si saltem a la següent, veurem els diferents mòduls que componen l'Interaction Care. Per una banda, a mà esquerra, comencem per el mòdul de thermal sensing, diguem. Això seria la connexió d'una càmera tèrmica a la nostra plataforma que permet saber en temps real si les persones que volen o que es disposen a entrar en un mercat tenen una temperatura anormalment a la superior establerta o no. A partir d'aquí, si es genera l'alerta d'aquesta temperatura anormal, ja nosaltres decidim com apliquem les mesures que considerem que hem d'aplicar. Podem, potser, prioritzar un fast track, una passada ràpida a aquesta persona perquè considerem que és una persona que té risc i llavors, doncs, quan abans sigui atesa, doncs, millor pel bé de tothom, o inclús podríem aplicar, diguem, una política de reserva d'admissió. ¿Vale? Aquest seria, diguem, el mòdul de thermal sensing. Després tenim el mòdul de l'occupancy control, que aquí instal·lem uns sensors, ara veureu la mena de sensors que són uns sensors sanitals, que permeten saber en temps real quantes persones poden accedir a aquest espai, quantes persones n'hi ha i si la persona que es disposa a entrar pot entrar o no, o ara espera una mica que es buidi. El tercer mòdul seria el de mass detections, a través de la videoanalítica d'aquell audience analytics que vèiem a la infografia prèvia. El sistema en real time, en temps real, pot detectar si la persona que es disposa a entrar al mercat porta la mascareta posada o no la porta pas, i llavors, a través de la cartelleria digital, que són les pantalles que estan just a l'entrada, podem recomanar a aquesta persona que recordi que per accedir a l'espai ha de posar-se la mascareta.
Després tenim un mòdul molt interessant, que és l'Activity Monitor. L'Activity Monitor, a través de càmeres sanitals, permet saber en real time la distància que es... la distància de les persones que estan interactuant en un determinat espai físic. M'explico. Jo, si estic a dins del mercat, puc estar parlant amb una altra persona i la càmera sanital ens dirà en temps real si la relació que jo estic tenint amb aquella persona manté la distància de seguretat o no la manté. Vale? I aquí, de manera coordinada amb la cartelleria digital, amb les pantalles que estan desplegades a l'espai, podem enviar senyals en temps real que recordin, diguem, els nostres clients que es separin i guanyin aquesta distància de seguretat. Si tinguéssim un mecanisme d'àudio, també podríem, de manera automàtica, dir-li al sistema que enviés senyals, diguem, acústics. Vale? Aquest seria l'Activity Monitor. Després tenim paquets de continguts que ja automàticament recorden l'ús de la mascareta i alguna cosa més, i tenim el mòdul també de cura, diguem, dels nostres empleats. Vale? Aquí també són missatges recordatoris pels treballadors, diguem, del mercat o del negoci que sigui, que recorden com han d'actuar. Vale? Aquí ja entrem a analitzar els components de cadascun dels mòduls. En primer lloc, el thermal sensing està composat per un sensor tèrmic, un player que veureu que es repeteix en tots els mòduls i que no deixa de ser un ordinador, el mòdul d'Interaction Care, que aquest seria el software, la pantalla i totes les nostres dades, totes les dades que va generar el sistema, com veureu, són dades completament anonimitzades. El nostre sistema no capta cap dada de caràcter personal, sinó que estan en tot moment anonimitzades, són enviades al núvol d'Azure de Microsoft. Vale? Després entrem en el mòdul de l'Occupancy Control. Com us deia, aquí quins components tenim? Tenim el sensor sanital que compta, diguem, les persones que es disposen a entrar en aquest espai. Tenim el player a l'ordinador, que és, diguem, l'element necessari per reproduir aquests continguts, vale? O els continguts, diguem, d'aquest mòdul. El software, la pantalla i les dades, com abans, van al cloud. En el mòdul del mass detection, la funcionalitat de la detecció de mascareta, tenim la videocàmera que permet fer aquesta videoanalítica, el mateix player, el software, la pantalla i el núvol, on s'allotgen les dades. I aquí tenim l'Activity Monitor, que aquí veieu una composició. Imagineu-vos que això és un mercat. Tots aquests quadradets que veieu en aquesta foto són els sensors sanitals que ens permeten saber si aquestes persones mantenen la distància de seguretat en temps real o no. Alhora, també, aquests sensors permeten generar uns mapes de calor que ens diran quins són els espais, diguem, del mercat on hi ha hagut una concentració més profunda de persones i inclús podríem arribar a desenvolupar, això encara no ho tenim desenvolupat, però podríem arribar a desenvolupar una aplicació pels equips de neteja perquè l'endemà, quan vagi l'equip de neteja a primera hora o a última hora de la tarda, a través d'aquests mapes de calors puguin veure on hi ha hagut aquesta concentració superior de persones i posin una mica més d'èmfasi en la neteja d'aquestes zones. Quins són els elements d'aquest mòdul? Pues els sensors sanitals, el reproductor de contingut, el núvol i el software de l'Interaction Care. A més, aquest mòdul, què ens dona? Ens dona uns panells de control que trobo que són molt interessants pels mercats, en els quals podrem saber per dates, vale? Diguem, el rang de temps que nosaltres vulguem conèixer, ja sigui per setmanes, per dies, per mesos, quantes visites s'han produït en el mercat, quantes interaccions de persones s'ha produït en aquest rang de dates, quines d'aquestes interaccions han estat de risc i quin percentatge sobre el total d'interaccions de risc s'ha produït. D'acord? També tindrem uns gràfics que ens indicaran quan es produeix o quina és la tendència de les visites en l'espai físic, en aquest cas concret del mercat. Són dades, jo trobo, molt interessants perquè aquí els que sou els gestors dels mercats segur que teniu una idea de que el dissabte es produeix una punta de 9 del matí, una punta d'afluència de 9 del matí a 1 de la tarda o el divendres per la tarda o quan sigui. Però aquí, d'alguna manera, li posem dades en aquestes percepcions, en aquestes sensacions, en aquest coneixement. Es tracta d'objectivar el coneixement i també ens permet, aquest mòdul ens permet conèixer perfectament i aplicar mecanismes de
A-B testing. Què vull dir amb A-B testing? Vull dir que podem llançar, diguem, una promoció concreta, volem provar alguna cosa, imagineu-vos, fem un divendres per la tarda, fem un tast de vins en el mercat. Permet saber quin ha estat l'impacte d'aquest event en concret i inclús a futur com ha evolucionat, diguem, a partir d'aquest impacte, si s'ha produït, diguem, un augment de les visites en el mercat respecte a dos mesos abans o bueno, el que considerem. Però és una eina que dona molt de joc i ens permet, el que us deia abans, no? O sigui, posar-li dades concretes a les coses. A banda de el que estàvem comentant, ens permet generar aquests mapes de calor. Vale? Aquí, com, si veieu, aquest és un exemple concret. En aquest espai físic es va produir, diguem, un punt calent on les interaccions de risc eren, es concentraven més i en aquest cas vam arribar a la conclusió de que era una taula que tenia quatre cadires, doncs era una cosa tan simple com treure dos cadires i a partir d'aquí separar una miqueta més les persones. O sigui, a través dels mapes de calor podem inferir per què es produeix o on es produeixen aquestes interaccions de risc o on hi ha aquesta concentració de persones i inclús si pensem una mica en quines poden ser les causes d'aquesta concentració de persones, podem modificar l'espai físic per tractar d'evitar que passi en un futur. No? Tot seguit tenim ja el mòdul de contingut, que bueno, això no és més que uns paquets de continguts que donem, diguem, a les nostres clients perquè ja puguin començar a comunicar des del dia 1, un cop està instal·lat. Els elements que el composen són aquests. I el mateix per empleats. Seria el mateix. Bueno, aquí veiem una miqueta més de detall sobre els mapes de calors, el que m'he avançat a la presentació. Quin va ser l'insight en aquest cas? Va ser doncs, l'elevada concentració de persones a la zona de cafeteria. Decisió de negoci que es va prendre un cop vist quin era el risc, doncs reduir el número de cadires en cada taula i augmentar la separació de les mateixes i alhora informar els treballadors. No? Quin va ser el resultat? Aquí veiem el mapa de calor previ i el mapa de calor posterior un cop es van prendre les mesures. El resultat va ser que les interaccions de risc es van reduir en un 30%. Més dades, aquí el que comentàvem abans, no? Ens permet saber per franges horàries, per franges diàries, setmanals, quines són les visites per cadascuna d'aquestes. Trobo que, permeteu-me que insisteixi en que aquesta informació trobo que és molt rellevant per gestionar de manera eficient el que és un negoci com un mercat. I, bueno, beneficis tampoc no us vull avorrir, doncs cadascú que consideri quins poden ser els beneficis, no? Cicle de vida de les tecnologies, doncs, bueno, com us dèiem abans, no? O sigui, ara tenim un problema que és la pandèmia, però un cop passi la pandèmia ens queda una eina de màrqueting digital molt potent que ens permet fer analítiques, entendre com està funcionant el mercat i com funcionen les accions que estem desplegant en aquest mercat i alhora tenim unes finestres digitals per comunicar-nos, ja sigui amb els visitants del mercat, que alhora també són ciutadans. No? Llavors, aquí també podríem intentar pensar en aquest joc doble, que és el mercat té un pressupost, però al final no deixa de ser un element fonamental, diguem, de les poblacions. No? Llavors, pues, diguem, l'Ajuntament o els diferents organismes públics que estiguin gestionant aquest mercat tenen una eina per comunicar-se amb els ciutadans, que alhora són, diguem, compradors o clients del mercat. També podríem aquí veure alguna derivada molt interessant o tractar de desplegar alguna derivada molt interessant, com podria ser, per exemple, cada mercat té una història darrere, cada mercat té un número de paradistes, llavors cada paradista té la seva història. No oblideu que disposarem d'unes finestres digitals desplegades a tot el mercat on te podem explicar la història d'aquests paradistes, no? I podem explicar dades d'interès, doncs, bueno, perquè els clients coneguin una mica qui són els seus proveïdors de matèria primera del mercat. No? Trobo que és un joc que pot ser molt, molt interessant també. No? Bueno, diferents KPIs, que és una miqueta el que us he vingut explicant, algun dashboard més, bueno, que això el sistema ens el dona. La videoanalítica es permet saber si qui entra, diguem, en el mercat són més homes, són més dones, rang d'edat d'aquests visitants. Vale? Això és un rang d'edat aproximat, però és interessant també per comprendre qui és el visitant i qui són els clients del nostre mercat. I el que comentàvem abans, i amb això vaig acabant, bueno, a nivell de protecció de dades i privacitat, els nostres sistemes o aquests sistemes d'Interaction Care
no tracten cap mena de dada de caràcter personal. Dir-vos que nosaltres tenim dues certificacions ISO, que la primera és de Business Continuity, que és de 22.301, i la del sistema d'informació o el sistema, la 27.001-2013, el que dona és una certificació conforme al sistema de gestió de la informació de ViaBlue compleix amb els estàndards de privacitat, entre altres qüestions. I, bueno, bàsicament, això era el que us volia explicar. Després suposo que hi haurà preguntes i establirem el debat, que segur que serà d'allò més interessant. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, Àlex, moltes gràcies. Després et preguntaré, perquè jo d'entrada deia, parlem de coses de tecnologia per promoure la seguretat dels mercats, però crec que vosaltres aneu un pas més enllà i parleu de seguretat amb algunes eines que a mi em semblen molt interessants, però que veig que també ens poden ajudar a treballar una mica la relació amb el consumidor. En tot cas, jo t'ho deixo com a pregunta perquè te la vagis pensant, si vols, i, mentretant, dono pas a l'Albert Blades perquè també em plantegi tot el seu projecte. Albert, quan tu vulguis, gràcies, endavant. Hola, moltes gràcies, Oriol. Igualment, comparteixo la pantalla. Bé, doncs, comentar-vos que des de Colomat nosaltres aportem solucions per l'entrega i la recollida de productes, de les compres que es fan tant per encàrrecs com online, i ho fem per tal d'impactar de forma positiva tant a la societat com també en el mercat. Ho fem aportant una seguretat en el consumidor i en els paradistes per tal d'entregar la recollida i recollir els productes per conveniència pròpia a través dels nostres sistemes intel·ligents. No? Això fa que l'entrega i la recollida sigui més impersonal, i també aportem una sostenibilitat en el sentit d'última milla logística dels diferents costos que es creen a l'hora d'entregar els productes a domicili, doncs es concentren en un punt en concret en el mercat mateix. Aportem tecnologia avançada sofisticada i també una reducció de costos tant com amb la gestió de la preparació d'aquestes comandes, repeteixo, com siguin tant per encàrrecs com per compres online en aquell mercat que ja estigui digitalitzat, i també aportem una experiència a les persones acostant-les en el mercat en si, no? Que el punt físic de partir d'un punt tan emblemàtic com és el mercat municipal no desapareixi i sigui una experiència aportant, doncs, clients potencials nous i mantenir els clients i les persones que ja recorreixen en el mercat, no? Aquí us he... Ara no em passa. Un segon. Ara sembla que no em passen les diapositives. Un segon. Bé, doncs ara mateix sembla que no em passin. Mira, ara sí. Aquí una mica el que us he explicat a través dels sistemes que nosaltres fabriquem. És molt senzill, ja que són sistemes que poden estar a l'intempèrie, del qual també ens beneficia perquè ampliem la finestra de recollida dels productes per a aquelles persones que no puguin entrar dins del mercat al seu horari de vida. I es pot fer a través d'una compra telefònica, com per WhatsApp i també per la plataforma e-commerce, si és que hi és. El pagament es pot fer també per aquesta plataforma o a través de transferència, posant-se d'acord amb el paradista, a través de Bizum o les diferents eines que tenim de pagament. I després la recollida, doncs, es fa en el moment que ho desitgi la persona, el consumidor, sense cues i sense esperes. I també important en aquestes èpoques, sense contacte, ja que nosaltres funcionem a través de codi QR i és la persona que, quan desitgi, pugui anar en el sistema de recollida per tal de recollir la compra sense que hagi de tocar cap mena de pantalla ni de res, no?
Nosaltres, des de Colomat, impulsem el consum de proximitat, aportant valor al servei i fent-lo més competitiu i també tecnològic, perquè avui en dia és important, arrel d'aquest consumidor que avança a velocitats indiscutibles, i aconseguim una dinamització dels mercats cap a la transformació tecnològica, facilitant un nou canal de venda, no? Aportant una multicanalitat i, en conseqüència, si s'aconsegueix, una omnicanalitat. D'aquesta manera, fidelitzem els clients dels consumidors que tenim als mercats actualment i també aconseguirem futurs i potencials consumidors. Molt bé. Molt bé, Albert, gràcies. M'has agafat fora de joc, estava apuntant algunes coses que deies interessants. A mi personalment m'ha agradat molt aquest tema que parlis d'aquesta multicanalitat o omnicanalitat i l'ús de la tecnologia. Crec que en el cas de l'Àlex també, ja en parlarem després, però ja t'ho llanço una miqueta. No només estem parlant del digital per vendre, sinó que estem parlant del digital com a canal de relació, i a mi això em sembla molt interessant. En tot cas, ho deixo aquí i de moment gràcies per aquesta primera intervenció teva. Bé, per acabar aquesta primera ronda de presentacions, ens resta en Joaquim Cosí. Joaquim, és el teu torn, quan tu vulguis. Què tal? Bona tarda. Em sentiu bé? Sí? Se'm sent, perfecte. Bé, doncs, primer moltes gràcies per deixar-me participar en aquest congrés. Els mercats són una part molt important del nostre comerç, perquè és el producte directe, de qualitat i de proximitat, en comptes de tindre que fer les coses aquestes de grans marques, sinó producte com demana. Jo sóc usuari, m'encanta anar d'hora a buscar el peix, el pernil, el que sigui, formatge, sempre trobo coses més interessants i et deixes aconsellar per algú que coneix bé i que està directament implicat. Bé, nosaltres som un altre tipus de solució. Nosaltres, ara us posaré una mica, també estem connectats amb el problema de la nova normalitat, que vol dir ens hem de fer les coses d'una altra manera si volem continuar. El virus ha arribat aquí per canviar-nos la vida tranquil·la que duíem fins ara i ara hem d'anar al tanto, perquè si no ens tanquen tot i hem d'anar a intentar que aquesta malaltia no s'expangui i no ens contagiem els uns als altres per poder seguir funcionant. Si no, ja avui tornaven a dir les notícies. No, tancarem a tothom a casa seva per almenys 2 setmanes i veurem si després més. No, i això no sé si ens serveix per res. Nosaltres hem aportat una solució que és, doncs, ara comparteixo pantalla. Aquí, els canvis aquests provocats pel Covid. Què hem de fer? Doncs aquí ho tenim, la realitat en el comerç. Els retailers, la gent que ven, s'han de reinventar i convertir els seus locals en espais segurs, nets i sants. Això és el principal. És a dir, ningú anirà, jo he conegut gent que em diu, escolta'm, jo miro qui està fent les coses bé i vaig allà a comprar, perquè si no, no me'n fio. La gent gran especialment té por i la gent gran és gran consumidora del mercat. Ha sigut el seu lloc d'anar a comprar de tota la vida. I ara això genera aquesta por. Per tant, en comptes d'anar aquí explicant totes les diapositives, anem a l'important. Hem de fer alguna cosa diferent de cara a protegir la gent. Aquí parlem de com el virus, per fi, s'han donat compte que es transmet a través dels aerosols. Qualsevol persona contagiada pot transmetre la malaltia amb un altre que estigui a la vora. No sé com funciona el metro. I aquí nosaltres intentem ser una garantia de tranquil·litat. Com? Per què? Em salto les coses. Perquè nosaltres hem creat aquests sistemes de purificació de l'aire. Què fem? El que fem és filtrar tot el que és dolent que està en suspensió a l'aire. O sigui, la contaminació, els mercats estan en espais on hi ha trànsit i els camions de repartiment que porten les mercaderies cada dia, doncs allà queden una estona aturats. Tot això després entra i ens trobem que l'aire està ple
de les partícules, del PM10 i 2.5, que l'Organització Mundial de la Salut parla que són, que generen més morts que el Covid. L'any passat, 9 milions de persones van morir per culpa de la contaminació. Aquest any es parla de 1.000 persones només a la ciutat de Barcelona. Doncs això és una, també un virus més amagat, però que va fent la seva feina. Però, a més, també ataquem el tema del virus, perquè fem servir els mateixos filtres que fan servir els quiròfans. Per tant, tot l'aire que aspirem queda filtrat i, a més, després matxaquem, aquesta és la paraula, els virus que queden atrapats amb llum ultraviolada, que és una de tipus C, que és una curta, que destrueix tot el material genètic. I movem l'aire d'una manera que tot l'entorn queda net. No és un aparell petit xinès que val 2 duros o 200 euros i que posa una... no arriba l'àmbit d'actuació a 2 metres més enllà. Per tant, és molt important que tot l'aire quedi renovat. I això és el que nosaltres podem fer. I ho fem, doncs, amb aquests equips que són aquí, que tenim des dels models petits per 100 metres quadrats fins als models de 250, 500 metres quadrats, 1.000 metres quadrats, etcètera, etcètera. Parlem aquí amb metres cúbics, però al final jo crec que la cosa en el mercat està entre aquests dos models. Aquests dos models que el que fan és agafar l'aire pels costats, filtrar-lo completament i treure'l per dalt. I això, deixeu-me posar-vos un petit vídeo que estava aquí preparat. Perdoneu. No sé si... Es veu el vídeo? No, encara no. Aquí. Oriol, es veu? Perdona, que tenia silenciat. No, no es veu. No es veu. No es veu. Torno, he de compartir una altra pantalla. Espera't. Aquí. Es veu? Ara? Sí, ara sí. Perfecte, ara aquí. En aquest vídeo el que veurem és com omplim un espai de fum, aquest fum de discoteca, donant la curiositat, són aerosols, aquests aerosols tenen el mateix tamany aproximadament del virus. Doncs omplim una habitació gran, un espai de 25 metres per 8, amb aquest fum. I veurem com aquest fum després, quan posem, engeguem l'equip, comença a ser aspirat. I després, com és enviat lluny? Doncs això dura 20 segons. És un... Espera, baixaré. Socorro. Bueno, el volum no el puc tocar. Llavors, aquí comença a ser aspirat i se l'empassa completament. I això, després amb el filtre, queda aquí filtrat. I ara veurem fins on arriba l'aire net. En aquest cas, no és net perquè posem el... Bé, doncs això és el que... els nostres equips fan. Atenció, que no es... Se'n veu? Ara. Això és el que fem. És a dir, aspirar d'una manera molt potent tot l'aire que hi ha a l'entorn i filtrar-lo i enviar-lo per sobre de les persones, perquè no molesti a ningú. I aquest aire va renovant constantment, constantment l'aire. Per tindre què? Seguretat. Un espai net, un espai segur. Que la gent no tingui por. És com estar a l'exterior, a 2-3 metres de cada persona. Perquè al final el problema és la concentració dels possibles virus dintre d'un espai. I aquesta concentració, si és un espai tancat, com el metro, com els autobusos, tot això, doncs és que no pots escapar del que respira una altra persona. I nosaltres renovem aquest espai perquè l'aire sigui com si siguessis fora en un parc. Aquesta és baixant la concentració, renovant l'aire viciat amb aire net, cada vegada, diverses vegades, cada hora. Això és el que podem proposar. I, a més, torno a compartir una altra pantalla. Aquests equips tenen una particularitat, que és que tenen una pantalla digital, aquests models, alguns, i amb això podem estar informant els clients que venen a comprar al mercat del que és el que estem fent. Estem netejant l'aire, volem protegir-te, per això eliminem els virus que hi ha en l'aire i qualsevol altre, el de la grip, les bactèries d'altres malalties, etc. Tot això queda aquí aturat, destruït i reemplaçat per aire net. I després, a més, això
entre el temps, es pot fer servir també per fer publicitat dels que vulguin, dintre el mercat. Escolta'm, la carnisseria Josep doncs avui diu, escolta'm, tinc aquesta oferta, passa per aquí. I això doncs, potencia les ventes. Ja s'ha fet aquests estudis en altres mercats, en centres comercials, etc. I és una eina molt potent per incrementar també les ventes. Per tant, a més, nosaltres hem arribat a un acord amb un banc per poder fer això de manera lenta. És a dir, que no calgui fer una inversió important inicialment, no és que sigui massa car, però sí poder-ho fer un renting en 2, 3, 4 anys i d'aquesta manera ho vas pagant sense donar-te en compte. Això ja ho tenim ja establert i hem fet moltes ventes d'aquesta manera, perquè la gent pugui, no sense tindre que fer en aquests moments que hi ha un problema, una inversió de cop, sinó fer-ho d'una manera còmoda al llarg de diversos anys. I amb això he intentat fer-ho reduït, crec que ja està tot explicat. Molt bé, Joaquim. Perdoneu, perquè jo ara vaig rebent els xats que ens envien els participants i estava aquí intentant descobrir aquelles persones. Sobretot el xat el demanem que sigui específicament perquè pugueu fer reflexions o sobretot preguntes als nostres ponents. Però, si us plau, dit això, Joaquim, començo per tu, però vaig directament a l'Àlex i a l'Albert. Quanta sabidoria tècnica, eh? Jo, que sóc economista i que la tecnologia venia lluny, crec que me'n vaig als mercats de manera molt tranquil·la. I dic això perquè no sé fins a quin punt a vegades plantegem que la tecnologia l'hem de fer servir per vendre més als mercats, però jo tinc la sensació que el que ens heu explicat avui va un punt més enllà i diu la tecnologia ha de ser una eina per facilitar la compra, per estar segurs, òbviament, però com tu bé has dit, la pandèmia marxarà i, per tant, hi ha elements que no només hauran de ser per seguretat, sinó que també hauran de ser per facilitar la compra. Totalment. I, llavors, jo us volia demanar dues qüestions, val? Després d'aquesta reflexió. La primera és, no sé si ja ho aplico, ja m'imagino que això ho esteu aplicant en diferents canals i diferents formats, no sé si ja ho heu començat a aplicar en algun mercat o format comercial similar, si és així, quins resultats s'estan percebent. Això us ho donaria una miqueta a tots tres, si és el cas. I m'agradaria preguntar una segona qüestió, i és si la tecnologia l'hem d'aplicar per vendre o creieu que l'hem d'aplicar realment per facilitar la compra? Jo crec que són dos conceptes diferents. A mi m'agradaria que indistintament respongueu. Si voleu, tornem per deixar descansar en Joaquim. Si podem començar per l'Àlex, l'Albert i Joaquim, si us sembla bé, eh? Perfecte. Molt bé, Oriol. Doncs començo jo. Molt interessant la pregunta que fas. Vamos, jo sóc un convençut de que la tecnologia ha vingut per quedar-se. Això ja ho sap, bueno, jo i segurament tothom serà per aquí amb mi. I jo crec que la tecnologia entra per establir, diguem, una nova manera relacional de relacionar-nos, diguem, amb els nostres consumidors. Al final, la conseqüència serà la venda, però a través de la tecnologia, com sabem tots també, estem entrant en una era d'hiperpersonalització, o sigui, de conèixer millor el teu client per tractar-li, de fer-li un tratge a mida, d'acord? Llavors, el que dèiem, no? O sigui, no som infal·libles, segurament molts paradistes que estan ja venent en aquests mercats, tenen un alt coneixement de qui són els seus clients recurrents, ¿vale? Però tirem de memòria aquí, o tirant de memòria. No? Llavors, la tecnologia aquí, al final, ens permet saber o tenir un històric de compres, ens permet saber quan acostumen a venir al mercat, ens permet tenir una barbaritat d'informació que ens permet afinar, diguem, més un pitch comercial, un discurs comercial o una proposta comercial, no ho diguem de manera més tan sofisticada, una proposta comercial, a la senyora Pepeta, al senyor Joan i al senyor Pere. Llavors, jo crec que, responent a la teva pregunta, la tecnologia ha arribat per quedar-se i al final la tecnologia facilitarà nous models de relació amb els clients que, lògicament, al final, si ho fem bé, tot això desembocarà en una venda. Però et dic, per anar a temes concrets,
els periodistes per què no tenen un programa de fidelització? Això amb la tecnologia es pot fer. O sigui, al final pots pagar amb el mòbil i pots, de manera molt simple, col·locar, diguem, o retribuir a través de programes de fidelització, diguem, als teus clients recurrents. Per posar, o sigui, potser, ja et dic, o sigui, una cosa que canvia el cap, ¿vale? Però també a través de l'anàlisi d'aquestes dades, per què no el dissabte per la tarda o el dilluns per la tarda, quan ja hem plegat el mercat, per què no podem enviar, diguem, una proposta comercial a tota aquella base de dades de clients de la nostra parada? Bueno, qüestions d'aquesta mena jo trobo que són molt interessants i bueno, hem vingut, com deia, per quedar-se. Aquesta era la primera. I la segona, ara no me l'he apuntat. Si me la recordes? Bueno, parlàvem dels exemples en general i de la teva visió una miqueta sobre el rol de la tecnologia. Ah, sí, perdona. Sí, disculpa. Sí, nosaltres, responent a aquesta segona pregunta, hem començat a desplegar tecnologia a diferents espais públics, ¿vale? Espais públics tals com infraestructures públiques com poden ser aeroports, biblioteques, campus universitaris i també mercats. Sí que és cert que segurament els assistents saben que han sortit línies d'ajut per subvencionar o per sufragar o per finançar eines tecnològiques d'aquesta mena. I sí, nosaltres hem començat amb mercats catalans a desplegar aquesta tecnologia i bueno, penso que l'expectativa és elevada. I hi ha diferents tipus de projecte. Hi ha aquell projecte on el mercat únicament vol un control d'aforament per regular, diguem, aquesta assistència i aquesta entrada dels clients al mercat. I hi ha mercats que segurament estiguin, o municipis que estiguin una mica més digitalitzats i que tinguin una miqueta més per la mà, diguem, aquest discurs digital i aquestes eines digitals, que van un pas més enllà i ja t'estan demanant projectes d'analítica per el que comentava abans, no? Per poder mesurar quin és l'impacte que té el dia que llenço, diguem, un tastet gastronòmic en el mercat per la tarda, quin és aquest impacte i com això afecta el futur immediat del mercat, no? Llavors, doncs, bueno, hi ha una sèrie d'insights i d'informació molt rellevant que trobo també que els gestors dels mercats i l'administració pública poden fer servir per fer aquests espais més eficients i per, al final, donar-li un retorn més tant als paradistes, que són els que estan explotant els seus negocis al mercat, com als ciutadans, no? Que al final volen veure una proposta més rica en el mercat i volen veure coses xules, no? Al mercat i l'aplicació d'aquesta tecnologia als mercats, no? O sigui, la gent jove jo crec que li agraden els mercats igual, no? O sigui, no, el mercat no és un tema de gent gran, sinó és un tema de gent jove que també quan disposa de temps li agrada donar-se una volta per mercat, pues, tocar el gènere, com deia el Joaquim, i estar a l'última, no? I també el mercat ha d'estar a l'última a nivell tecnològic. No sé si amb això responc, Oriol. Sí. Passem a l'Albert. Albert, jo aprofito per fer-te un incís. És que arriba una pregunta que va directament dirigida a tu i ens pregunten si és viable amb productes frescos i congelats a la teva proposta. D'acord? Per tant, si vols fer la reflexió i acabar amb aquest punt, tanquem el punt. Convido la resta de la gent que aneu fent preguntes, qüestions que vulgueu aprendre, específicament aquestes, que vulgueu conèixer d'aquests sistemes. Gràcies. Perfecte, Oriol. De fet, és molt bona pregunta la que has qüestionat primerament, que és com podem relacionar la tecnologia amb els mercats municipals. Els mercats municipals són els mercats tradicionals, no? De tota la vida. És el més tradicional, el més emblemàtic que tenim. Doncs és compatible fer una relació entre la tecnologia i els mercats perquè poden ser tecnològics sense deixar de ser tradicionals i pensem que ens trobem davant d'un consumidor pues, més digital, més tecnològic i experimentat, o sigui, experimental, que ha adquirit nous hàbits de consum, siguin per la pandèmia, però ja teníem una inèrcia abans de la situació que ens trobem actualment, i és per això que és necessària doncs, una transformació amb diferents complements tecnològics per tal de que l'espai del mercat municipal sigui un espai experimental ple d'experiències pels consumidors, pels venedors, i que sigui doncs, amb diferents complements tecnològics, com poden ser els punts de recollida intel·ligents, els sensors, aire purificador, perquè sigui més segur l'espai per tots. I com bé diu l'Àlex, perquè el jovent, no? El jovent d'avui en dia pugui comprar
en els mercats tradicionals, que no sigui un espai dels quals tinguin por entrar, perquè és un producte de proximitat i és el que hem d'apostar, no? I és per això que és necessari complementar-los amb elements tecnològics en aquest sentit. I respecte a l'altra pregunta que t'han fet envers el xat, doncs els sistemes intel·ligents d'entrega i de recollida Colomat doncs permeten, és un sistema modular del qual és amb columnes i a les diferents columnes hi ha diferents compartiments, dels quals els diferents compartiments estan aïllats, que això vol dir que el producte que entri en aquell compartiment no podrà contaminar un altre compartiment, això és important, i cada compartiment va amb una temperatura graduable que la podem escollir de forma remota. És a dir, podem escollir si posar congelat menys 20 graus o menys 18, el que es requereixi, o posar més 4 o més 20 graus, temperatura ambient, o fins i tot arribar fins als més 50 graus per en un futur, quan hi hagin productes calents, que en alguns mercats ja n'hi ha, doncs també es pugui emmagatzemar. I important que la temperatura és molt estable, del qual que la cadena de temperatura, sigui de fred o de calent, no es trenqui, i la temperatura és superestable a cada un dels compartiments, del qual permet que un producte de proximitat i de qualitat com és el del mercat no perdi la seva essència. Molt bé, moltes gràcies. Ens queden 8 minuts, per ser estrictes, ara sí que li dono pas en Joaquim, i després segueixo animant-vos a qualsevol producte que vulgueu fer, encara en tenim l'ocasió. Gràcies, i Joaquim, quan tu vulguis. Bé, jo respecte a la pregunta de sobre la tecnologia, jo voldria dir que cal que els mercats espavilin. Què vull dir amb això? És a dir, els grans supermercats, les grans superfícies, estan fent coses, estan intentant posar fàcil al client, intentant posar tecnologia perquè no facin cues, perquè tota una sèrie de coses. I el mercat, que és on un va per trobar producte fresc i tal, a vegades també trobes doncs, que has de fer cua de 7 o 8 persones, i avui en dia aquestes cues poden ser més llargues, etc. Doncs la tecnologia pot ajudar molt. Molt, sobretot aquesta gent més jove, que és més còmoda. La gent jove avui dia, si vol una hamburguesa, la demana en el Glovo que li porti a casa. No vol anar a comprar-la. S'han tornat, prefereixen seguir veient la seva pel·lícula, la seva sèrie, mentre ho demana. Això és una altra manera de fer servir la tecnologia. I llavors, el mercat també ha de tenir eines per fer fàcil a la gent que encara no és el seu client. Poder demanar torn, poder demanar les coses, vindré a les 7 i recolliré això, o vindré a tal hora, doncs això, anar coneixent els nous clients, això a través de la tecnologia és la manera de fer-ho. Perquè, clar, si no va, no el podrà conèixer. I després, doncs, exemples. Doncs jo puc donar exemples de la nostra tecnologia, doncs, per exemple, restaurants que han posat els nostres equips i com han vist pràcticament sempre ple als seus locals. Per què? Perquè la gent diu, doncs, aquí em dona, jo he vist, entrar gent, especialment gent gran, que només entrar i es treu la mascareta. Això potser dintre del futur no serà permès. Jo recomano sempre portar-la, no? Però, aquí ara em trobo segur. Llavors, això ha donat, diu, clar, m'ho deia, per exemple, el propietari del restaurant, diu, jo ho tinc pagat, en el primer mes ja he pagat això, amb la facturació que he fet. Doncs, la gent també mira, mira els entorns, ara on podré estar més segur, més protegit, doncs aniré cap allà. Doncs això val la pena. També centres comercials, inclús pàrquings que estem fent, doncs per donar, escolti'm, aquí estarà vostè protegit. El metro encara s'està resistint, però també suposo que algun dia acabaran acceptant que han de fer alguna cosa per protegir les persones. Molt bé. No sé si amb això hi ha resposta. Sí, sí, és perfecte. Escolta, ens queden 5 minuts, hem de seguir els horaris. Veig que hi ha més preguntes. Per tant, jo us demano una mica, una conclusió molt curteta. Us dono 60 segons a cadascú, 90, si m'ho permeteu. Com veieu els mercats del futur? Seran mercats de proximitat en venda digital? Veieu els mercats en venda de proximitat però la tecnologia com a canal de suport? La veieu com a canal de venda?
Com veieu els mercats al futur i quina directriu li recomanaríeu? En Joaquim, que potser ho podrà reiterar, ja ho he dit, s'han d'espavilar, no? Però els veig... A més, que el mercat té una cosa que és espectacular, o que és el més important, que és l'expert en la matèria. Tu vas a comprar peix o vas a comprar el que sigui, allà tens davant un expert, no és un empleat que avui està fent la xarcuteria o després no, sinó l'expert de la seva parada en el seu, no? Vegetals, llegums, jo recordo anar quan era petit, les llegums, et donaven el paperit, tot això. Gent que coneix el producte, que et pot aconsellar, que et pot dirigir. Tot això té un valor. I aquest valor s'ha d'anar donant a conèixer a les generacions que estan acostumades a fer-ho, m'ho compro per internet. Doncs tu compres per internet i et donaran el que sigui. Tu et vés a buscar i coneix, toca, mira, o ja saps qui és el que dona, doncs em li demanes. Ja no cal que hi vagis, perquè et fa mandra, perquè no tens temps, el que sigui. Però ja has conegut qui té producte bo. Això, per això és important que el mercat estigui donant solucions fàcils al client. Primer, això sí, l'ha de captar i ha de conèixer la seva qualitat. Jo... Sisplau, sí. Jo penso, Oriol, que primer de tot no s'ha de perdre l'essència del mercat. És a dir, que a part de que hi ha una transformació tecnològica digital, doncs l'essència, com bé diu el Joaquim, que és els experts en la matèria els trobem al mercat i l'espai, doncs això no ho podem perdre. Però sí que el mercat, com molts mercats s'estan establint, ha de ser un espai interactiu, un espai que s'ofereixi tant el producte de proximitat com serveis i activitat, és a dir, que sigui un espai experiencial, no? I que sigui una combinació entre un online i un offline per tal de que els potencials consumidors puguin acostar-se i que es trobin còmodes i que hi tornin, no? Que és l'important. Molt bé. Àlex, vas començar un nou. Molt bé, Oriol. Doncs jo encaro el futur amb optimisme. Jo penso que el futur pels mercats és superprometedor. Ara bé, hem d'estar disposats a actualitzar-nos una mica. Aquí m'agradaria llançar un parell d'idees. Una, redundar amb el que ja hem comentat, no? La tecnologia és, diguem, una nova manera de relacionar-se. Nova pels mercats, potser, que estan... Em dóna la sensació, i amb tot el respecte ho dic, i de manera superconstructiva, em dóna la sensació que estem una miqueta enrere a nivell tecnològic. Però després, el que us deia, dos conceptes. Una, no penseu que estem parlant d'inversions, diguem, estratosfèriques. Són inversions força assequibles i penso que, a més, amb els mecanismes de finançament per resubvenció que ara mateix estan en el mercat, mai millor dit, penso que podem assolir aquestes inversions i penso que podem donar el pas per llançar-nos a desplegar aquesta tecnologia en els nostres mercats. Dos, a mi m'agradaria, i tu en saps un pou d'això, Oriol, m'agradaria també no deixar l'oportunitat d'explotar la sinergia mercat municipal, comerç de proximitat que envolta, diguem, el mercat. O sigui, tots sabem que el comerç de proximitat envolta el mercat municipal i aquí hi ha un joc molt interessant que ens permet, m'explico, explotar i treure un rendiment superior tant pel propi mercat com pel, diguem, l'eix comercial que està envoltant el mercat municipal. I aquí també poden haver-hi jocs, diguem, complementaris a l'hora de finançament, inclús de crear una xarxa digital, m'explico, que doni més opcions al consumidor i client final, no? Llavors, bueno, també redundar una miqueta amb el que comentava l'Albert, amb l'experiència. O sigui, penso que el component principal del mercat municipal és l'experiència, no? La possibilitat de tocar el producte fresc, de tenir aquesta conversa, com deia el Joaquim, amb l'especialista en la matèria i al final, doncs, bueno, doncs, de gaudir de la festa, que és donar-se una volta, tenir temps per anar a comprar i després, doncs, amb aquesta matèria primera excel·lent, doncs fer un bon menjar, no? I amb això... Jo crec que trasllado una mica com veig el futur, Oriol. Molt bé, doncs escolteu-me. Com els suïssos, són dos quarts. Em quedo amb això, amb la tecnologia com a manera de relacionar-nos. Em quedo amb la idea que utilitzem els mercats, els seus gestors, els municipis, que entenguem la tecnologia, que és un fantàstic canal per fer que els mercats siguin segurs.
on millori la relació, l'experiència, on també puguem contribuir a aquesta personalització i a aquesta idea que els mercats són espais vibrants, atractius, dinàmics, de proximitat, i que entenem que la tecnologia utilitzada en aquest bon criteri ens ha d'ajudar molt. Joaquim, Àlex i Albert, moltíssimes gràcies. També a la gent que heu estat escoltant, gràcies per assistir i per aprendre d'aquestes tres persones que han tingut la capacitat de, en les seves respectives empreses, a treballar o incidir en aquest món tecnològic. Jo això ho trobo fantàstic i, per tant, per la part que a mi pertoca també us he de donar moltes gràcies. Us desconnecto, us dic adéu i dono lloc a l'últim taller perquè així m'ho han demanat, d'acord? Perfecte.